Lèxic de la casa. Videoresum. Direm estora o catifa, no alfombra. Són habitacions, no quartos. Per tant, cambra de bany o bany, no quarto de bany. Direm bombeta o pereta, no es diu bombilla. Es diu calfador, no hem de dir calentador. Direm canonada, no direm tuberia. Es diu frontissa, no bisagra. Això és una aixeta, no hem de dir grifo. Es diu barandat, no tabic. Direm pitxer, no direm jarró. És corredor, no passillo. Es diu parament, no hem de dir menatge.